Cada setmana fem ara un repàs al que ha donat de si la jornada de la segona B pel que fa als equips catalans. El Sant Andreu ha sumat la tercera jornada consecutiva sense guanyar en un partit en què de nou l'àrbitre aragonès Sergio del Río Ayete ha tornat a muntar un show, si bé ha començat marcant un penal a favor dels locals, que Tarradellas ha fallat, i que el Sant Andreu s'ha avançat amb un gol de Marcos Jiménez, la truita s'ha girat aviat. En el minut 31, penal molt dubtós i segona groga per a Xavi Moro. Morales ha parat el llançament, però Diego Cervero ha aprofitat el rebot. Amb 10 contra 10 per l'expulsió del visitant Juan Millà, Tarradellas ha aconseguit el 2-1 amb aquest golaç en el minut 45. Però quan només faltaven 2 minuts per al final del partit, l'ex del Nàstic Osado ha esgarrapat un punt per als de la Rioja. També s'han repartit els punts als dos protagonistes del miniderbi. El Barça Atlètic s'ha avançat amb aquest gol d'Ilie Sánchez en el minut 28, però l'Olotí Òscar Silva ha establert l'empat definitiu en el minut 11 del segon temps. El Sabadell va arrencar un empat polèmic al camp del Mallorca B. Sergi Enric va avançar els locals en el minut 4 i Arnal va empatar en el 14 de la represa. Els locals però van protestar perquè van considerar que la pilota no va arribar a traspassar la línia de gol. La Gramenet ha caigut per la mínima a Benidorm en un partit en què ha acabat amb 10 per l'expulsió de Rezzonico. Germán Rojas, en el minut 75, ha marcat el gol de la victòria local. El Badalona, en canvi, ha aconseguit una victòria importantíssima al camp del Centenari contra un Alacant que ha acabat amb 9 homes i amb gairebé mitja banqueta expulsada per protestar. David Prats, en el minut 39, i Robles, en el 85, han marcat els gols de la victòria per als de Toni de Baria. El Lleida n'ha tingut prou amb 15 minuts per aconseguir una altra victòria crucial i al mateix temps enfonsar un Terrassa que va fent passos cada cop més grossos cap a la tercera divisió. Jonan García, Cheli i Diego Galiano no han tingut pietat dels ballesans i han transformat les 3 primeres oportunitats que han tingut els de Mili Vicente, que ara se situen 6 punts per sobre del descens directe. I el Gavà finalment ha aconseguit una victòria èpica i per a l'esperança davant de l'Sporting Maonès. Els de Jaume Bonet han vist com en el minut 88 un penal molt polèmic transformat per Mario Mora servia per neutralitzar el gol que havia fet Marc Serramitja en el minut 33 del primer temps. Però ja en el temps afegit, el veterà Quino, que acaba de fer 39 anys, ha marcat el 2-1, la primera victòria del Gavà en tota la segona volta.